Mira, yo después del confinamiento voy a tener que coger una baja. ¡Va a ver! Todo el mundo ha perdido la cabeza. ¡No aguanto más a mi mujer! Una bicicleta estàtica, un joc de pesos, bancs per fer abdominal... És que això és com... Que ja no sé què fer, que ja no sé què faig, només penso en tu i en ràdio posaré, oh yeah! Benvinguts, benvingudes a la ràdio Pucera! Hola a tots i totes, com sa jo, en Sebastià Riera Pocovimos allà arran de servidor, Déu i de vostè. M'ho repensarem. I d'ací, sí, pot ser que m'acordeu d'altres històries com el millor reporter Enrique Raus, el gran superheroi de la justícia, Nol Iberman, el supergeni de l'Atlàntia. Però avui som aquí per fer el tercer podcast de la Ràdio Pucera. Espero que els altres dos vos hagin agradat. I veig que això està agafant bon ritme. Per això mos convé aturar un poc els peus i no fer podcast ja la setmana perquè no donqui els vespres. Per això, a partir d'ara, les trauré quan me surti de les garrobes. Sí! Molt bé. Gràcies, gràcies. I d'ahir avui tenim un programa molt interessant perquè tenim en Tomeu Penya. I també en nosaltres avui hi haurà tot el grup de Justici de Carreró. Ei, tio, no ho passeu. Però abans de començar el programa d'avui, anem a recopilar una miqueta el que va passar en el darrer programa que hi havia en Joan Estelrich, que s'estava quedant fora sobressada. Per ell era un trauma molt gros com per la majoria de mallorquins. Per això en Joan va dir que faria un vídeo en directe. Anem a veure amb què s'ha menjat el darrer tros de sobressada que li quedava. Vaig fer totes les votacions, la més votada va ser el natural, per recordar bé el gust, però no m'he pogut estar. Han xapat el pa també, per tant, he hagut de menjar amb una gelita d'inja. La vostra salut? I ja està, no em quedarà puf, durant setmanes. Per tant... Estefania, eh? Estefania! M'han entollat de fora. Vaig veure què passa. Ostres, aquest paper aquí. Tot anirà bé si tens sobressada, amb atenció anònima. I veig que hi ha una bossa. No importa passar gent de pena. Ha arribat. Gràcies per seguir aquesta història. Adéu a tots. I d'aquesta manera, en Joan Estelrich va aconseguir una altra sobressada per poder passar el confinament. Com que encara mos queden un parell de setmanes, Joan, espero que te vagi molt bé i moltes gràcies a la matança anònima que te va fer arribar a la sobressada. I ara canviem de tema perquè estem ben enmig de Setmana Santa i ja sabeu com funciona això. Dilluns Sant, dimarts Sant, dimecres Sant, dijous Sant, divendres Sant, dissabte Sant... Bien. Salga por esa puerta. Línies a la izquierda, una cruz por persona. El siguiente... ¿Crucifixión? No, libertad. ¿Cómo? Para mí, libertad. Dijeron que no había hecho nada y que podía irme a vivir a una isla que me gustara. Oh, me alegro por usted. Entonces puede irse. No, hombre, es una broma. Es crucifixión, sí. Oh, muy bueno, muy bueno. Bien, salga por esa puerta. Salgo por esa puerta, una cruz por persona, me voy alineando. Gracias. Clar, en tot això de Setmana Santa hi ha moltíssima gent que està molt afectada. El fet de no poder sortir, no fer processons, però ei, no passeu pena, que aquí hi ha plat per tothom. Sou dels que vos agrada anar a veure processons? Fàcil. Bona por a una a Ciper o en el Mercadona i vos quedeu mirant de fora, perquè hi ha una quantitat de gent que va en el pas de processó per poder entrar a comprar can per fer panada. I si sou més de participar, no passeu pena. Tres cucurgull de campinora i ja vos servirà com a mascareta per Covid-19. Després també n'hi ha d'altres que han optat per llefar el seu cotxe teledirigit, que feia mil anys que no traien, han posat un parell de Playmobils a damunt i ja tenen... I talment com una professora, el treuen en el carrer i tots els veïnats a fer mamballetes. D'altres són més creatius i han llefat els rotllos de paper de vàter que els hi sobraven, els cartons, i han fet manualitats de campinorats.
hem posat un espelmeta des de l'aniversari que els va sobrar, enginxada, encendre i au, ja tenen el ximpinorat que fan la processó. I d'altres, que són més teatreros, han decidit fer un pas vivent. Com ho fan? Com a mínim mínim han de ser dos. Un que va baix duient el pas i l'altre que va vestit Sant Cristo o dalt. Ara bé, si compartiu pis i sou cinc, un se fa mort en terra, els altres llefen els braços i les cames, el xequen i... Ah, aquest de les cornetes i tambors de Vassalla, no passis pena. Surten al balcó, treu la corneta, treu el tambor i comença a tocar, no passis pena, que la veïnada ja te farà la saeta. Ai, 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 cabrone, ei. I espero que ningú tingui llanes de confits, perquè el fet d'estar tan tancats aquí vostre ja estàu confitats i confitades. Qua, imagineu-vos que sou Jesús i vos diuen... No, enguany no pots sortir, estàs confinat. I a més, no te crucificarem. Què va fer? I d'ahir va convertir tota l'aigua que tenia en vi i... Pot que no sapes que el papa ha dit que el moment segur que passi totes les processons en setembre. O sigui, que disfruti mentre pugui. Però... El més esperat de tot... Et s'encuentro. I no xerram de s'encuentro entre la Verge i el Sant Cristo, de sa remena i sa cota. No. Xerram de s'encuentro de totes ses famílies que estan confinades. Pares, mares, germans, cosins, nets i netes. Veïna, sí. Que algun dia s'encuentro arribarà. I com que dilluns voldrà anar de berena a la terrassa, en el corral o en el balcó... No vol pos! Ei, que massa menjo! Vos hem preparat una secció de... Penades confinades! Jo te xerrava i tenia els cols apoiat i... Perquè per fa, quan ta mare fa la recepta seva. Penades, que són de bones, m'encanten! La recepta meva, que jo la pasta i posava la mida farina i posa saïm, un de sol i oli. Tres taronges de suc ben sucades, aigua, un quilo de farina, mentida, llet no em posa tomàquet, i jo poso llet de soja perquè li donin aquell gust de tant por. Una de quiada, una d'aigua, una de llet i una d'oli. Sucre, una massa espessa, ai, no sé com ho treure. És molt bona de fer. Ni llevadura ni res. I colar tampoc. He perdut la noció d'estet. Ai, Tu mateix ho veuràs, la llafes, i veus si tu hi pots fer, hi pots jugar, per exemple, com és la plastelina, saps? Que pots fer figuretes, i d'oi. Això et sigui, si tu vols, hi pots maniobrar. Ja està. A plana i gira. El relleno i fiquem. El bollit, sal i oli. Sobrassada. Xinxeros i sal. Salxitxes. Quirxofa. Tiragols. Rebastarra. Bacon. Un raba. Pollastre. Les espaves, que siguin tendres, però. També n'hi pots posar. I a tu. Els collons els vol fer més planes. I això només hi haurà pasta aquí de dins. I posa't la tapadora. Quan juntes la tapadora amb la panada... Aplana i gira. Els pessits se fan així. I llavors els pessits, fas una mica bolleta amb la plana ben planada. Ai, Antonieta, no els facis tan primes de davall. Però hi haves un dita de dins i una de fora i fas... Tic, m'entens? Com una orelleta. Però què putes fas, conyero? El dit se me fuix, se me fuix, se me fuix. Avui farem unes bones panades. Jo ja no sé quant de dies fa. Que estic tancat a la cuina. I fornar, segons el forn, cada forn que no té quantitat de 150 fritxia, 180, 190 o 200. Deixes mirar el forn, que se te cremaran, se te cremaran. Una temperatura per avall. Doncs, desasa. Tu mires, quan fa tres quarts aquella i tens a la dins, m'entens? No pots menjar ja en avui, per favor. Es que ho saps bé. Si te surten lletges com guapes, totes seran bones. I ara m'aliment d'això. Ai, si el bon Jesús te veiés. És que fa una loreta. I no te te quebrà ni en 10 dies, pensa tot. I que no creus que 14 panades te basten? Bé. A menjar, que això és lo important. Te vas a rebentar. Bueno, si ja no m'entens, ja m'ho diuen coses, eh? Avi, doi. Adéu.
Espero que vos hagi agradat la nostra recepta de panades, bon profit, i ara sí, que m'on anem! I aquí arriba el personatge del dia. I avui aquí en directe a la Ràdio Pucera no tenim ni més ni pus que el gran Tomeu Penya. Uai, bones, com anem? Va bé, i ara que tu estàs aquí, millora. Mem, Tomeu, primer de tot, com dus aquest confinament i com t'entretens tu? Bé, aquest confinament, la veritat és que estic molt bé, molt tranquil, per molt de gust. Tenc la finqueta nostra, don voltes, els canets, una cada part. La veritat és que si no fos perquè per de fora hi ha perill, jo me trob molt bé, molt bé, molt bé. T'entretens amb en Pep i amb en Pop. En Pep i en Pop, i la guitarra. Idò, mem, Tomeu Nicolau Morvà. Això hi ha poca gent que per mi ho sap, però jo no ho sabia, ho he hagut de cercar. De on te ve aquest mal nom de Tomeu Penya? Totes les famílies solen tenir un mal nom. Uh-huh. Penya és la part de mon pare, que ve de Grècia, o sigui, Nicolau ve de Grècia. Hosti. O sigui que els meus antepassats han estat molt, molt aventurers. I jo som Penya, de mal nom. Men, Tomeu, has gravat més o menys uns 30 discos i més de 300 cançons. Sí, això són moltes mils d'hores de feina. Per gravar-les i per fer actuacions és feina, però és mínima. Lo difícil és comportar tantes i tantes de cançons, arranjaments musicals, lletres, sobretot comportar-les, que ha de tenir una cosa molt especial, que te surt de dins i damunt l'has d'entrenar cada dia, cada dia, cada dia. Ara jo mateix m'has trobat amb la guitarra en les mans. Ah, sí? O sigui que és com una feina normal, però artística. Bé. Clar, és una feina que també tens la sort de passar gust fent la feina que tu fas. Bueno, passes gust els primers moments. Després, quan ja fa 5 o 6 hores que li dones, i ja, sobretot si no te surt res, arribes de disco en plens i a vegades dius, ho deixaré per demà. T'entenc perfectament, perquè jo també passa aquí gravant la Ràdio Pucera. I Tomeu, quant d'any fa que hi ha música marca Tomeu Penya? Bueno, marca Tomeu Penya n'hi ha 37 o 8 d'anys. Uh-huh. Ara, com a músic, ja som 50. Uau. Com a mínim, 54 o 55. Vaig començar en els 15 anys, jo. O sigui que... Eres ben jovenet. Em duc molt, tota la meva vida. I com vas poder gravar el teu primer disc? Perquè això sempre és una cosa que va tot bé, i a més abans, jo que et devia costar més. El primer disc que vaig gravar en el seu grup, el mallorquins, jo tenia 16 anys, una cosa així. I molt varen pagar els nostres pares, m'apareix, fa tant d'any que no me'n record. Llavors, el primer com a cantautor, me va pagar el poble de Vilafranca. Ah, que bé. Mira, des d'aquí podem enviar una forta abraçada en els vilafranquers i les vilafranqueres, i especialment un amic que hi tenen per allà, i també a la meva família política. Perquè jo, sense voler, hi tenc una padrina i ties per Vilafranca. Per tant, me convé saludar-les. No els ha sabut, s'enfadaran en jo, o no? Sí, els has de saludar. Jo, suposo que si me beben qualque dia, me diran qui són, perquè ara, així de cop i resposta, no... Bé, no ho sé. No passis pens, ja t'ho faran saber. Conec, però... Ja t'ho faran saber. Molt bé. Tomeu, si no van malament, tu ara tens 72 anys. Que va. Quan 69. 69. No és que no ho saben. Jo no és que te'n llevis tu, 69. Oh, no, escolta, i de més, te diré una cosa. Jo faig el 69 cada dia. Perfecte. Si pots seguir aquest ritme, jo firmaria ara mateix per la compta una 69. N'hi ha que no ho creuen que faig 69 cada dia, però és vera. Bé, 70, hauràs de fer una festa grossa, idò. Bueno, jo la faig cada dia, la festa grossa. Doncs ara, en aquest moment que estem visquent, m'he d'aguantar una mica. Bé, Tomeu, tens 69 anys i encara remenes el cul damunt l'escenari. Fas concerts fins a les tantes. I després també has sortit a Colge Pèvicua amb matralletes afinades en Do Mortal Sostenido. Està afinada en Do Mortal Sostenido! Quin és el teu secret? Sí. El meu secret, no ho sé, és que me van enviar de sud de França, que ja he tocat molt per allà, el Rosquillon i tot això, fotos de fa 30 i pico d'anys. I donen-me
s'enhorabona en el sentit de que han passat 30 anys i pareix que el mateix. Uh-huh. I jo ho he arribat a creure. El secret és fer molta de feina, tenir moltes il·lusions i practicar molt el sexe, si pots. Encara lligues tant, com fa 30 anys, o no? Bueno, la veritat és que jo no he lligat molt, massa, aquests darrers anys. Sempre m'han lligat jo. Molt bé, molt bé. Està bé, també que te lliguin a tu qualsevol vegada, o no? No, qualque vegada no. Si veixes cada actuació d'aquests multidinaris, les lligades que me fan. Tothom t'espera baix. I jo parlo molt de gust, perquè espero que potser me'n vaig tot sol. Però saps que és guapo, això. Sí, perquè han passat moltes generacions de les meves cançons. Fa 30 i 35 anys les ninetes eren petites, però ja tenen 34 o 5 anys, o 40, i clar, te veuen a tu, que varen créixer en les teves cançons. No vull dir que venguin per jo, per d'un moment pegar un polvo. No, me duen per estar jo, per riure, per conèixer ben bé aquell home, sí. que elles eren... Bueno, si poden, sí. No, la veritat és que ho fan més. Fan més per conèixer-me. Has de pensar que has de cuidar molt la gent que te segueix, i més si són dones. I també et diré una cosa, igualment no passar tant perquè si no decepciona, jo no decepciona molt. Bé, però, Tomeu, s'ha de dir que ets un ídol. Com jo, això quan... per riure, com pots suportar? Sí, sí, és un programa de riure, no passis pena. I de, clar, sense comptar en cançons populars, gloses o cançons de pagesia, tu vas ser un pioner fent les primeres cançons en mallorquí. I també experimentaves innovant amb instruments i altres estils de música. I, dins tot això, quina va ser la teva font d'inspiració? Bueno, la meva font d'inspiració, després d'haver viatjat molt de països, després d'haver tocat tot el rock and roll possible, tot el que se feia en aquell temps, i vaig pensar que qualcú li sortia nou per fer coses realment noves i en el meu idioma, el mallorquí, incorporant instruments com castanyetes, com guitarres elèctriques, com bateries, com baix, i fent cançons noves, perquè fora de les mateixes gens, les 4 o 5 cançons mallorquines que havien quedat dins història, com la Catalina de Plaça, el Bor Mallorquins i això, no hi havia ningú que fes una gran revolució. I vaig començar a pensar i a treure les meves cançons de la pageria mesclades en rock i mesclades en tota classe de rimes, en country. Al principi no és que anés massa, però a poc a poc, amb un parell d'anys, va començar a pegar fort. I bueno, fins ara, la meva font d'inspiració ha estat sempre la vida mateixa. Crec que hi ha dues cançons que han marcat un abans i un després a la teva carrera. Una seria Illes dins un riu. Ja duia 15 discos fent cançons meves i un dia, escoltant country, vaig sentir el Bee Gees, que feien una cançó que jo no coneixia per res. I era raro perquè ja he estat sempre un bon seguidor del Bee Gees. No la coneixia per res i me va mig impactar. I després ho vaig sentir per Kenny Rogers, li farem una lletra mallorquí, que tal pot anar? I mira si va anar bé, que van vendre més de 100.000 discos. Sí, encara ferra, sí, encara se veren igual. Hi ha unes 25 cançons que és obligació per jo voler de fer a cada concert, perquè si no, la gent queda un poc decebuda. Decebuda perquè els espera. T'he dit que nosaltres tenim un grup que feim serenates i feim una versió d'Illes dins un riu i la gent passa molt de gust i disfruta. I després també l'altra cançó que te volia comentar era la de Mallorquins i Catalans, que crec que també va marcar un abans i un després a la teva carrera. Com és això? Sí, perquè va ser una cosa molt, molt, molt curiosa. El que jo tocava per Catalunya i una vegada tocava a la plaça de la Reina i passava molta de gent, molta de gent per davant jo i me mirava com aquell son capell que canta, tal. I vaig acabar, vaig dir, s'ha acabat, no vendré por mai per Catalunya. No vendré por mai perquè no me fan, no fan ni punyetero cas. Però va resultar que jo tenia una entrevista per televisió en aquell moment en la Trinca. Tu vas estar emprenyat d'un concert i l'endemà tenies vol a la Trinca. No és que passés temps. Era just l'endemà. Era just l'endemà. I va, ja era a Catalunya. I va dir, però què diré? Perquè la meva paraula s'ha de complir. I va ser quan vaig cantar en directe mallorquins i catalans a televisió en directe. I de no ser el dia abans estar emprenyat com un misto i no voler que ningú em mirava, el dia després
tot Catalunya parlant d'un cantautor mallorquí que havia fet una cançó extraordinària, tal, que eren mallorquins i catalans i tal, tal. I després tot va començar a rotlar. I des de llavors, cada disco arribava número 1, o qualque cançó arribava número 1, tant aquí com a Catalunya. Uh-huh. I això va ser, per jo, una pujada de moral que va fer por, i fins ara. És brutal el que amplifica la televisió, les coses. T'he dit que fins i tot nosaltres una vegada, fa molts anys, amb els meus amics vam anar a Port Aventura i clar, vam posar nadales i hi ha un moment que sonava una nadala teva i clar, nosaltres allà, ja mos dies, un grup de mallorquins enmig de Port Aventura, vam fer una festada per sonar una cançó teva. Jo pareix que breveig, però la veritat és la veritat, la realitat és una. I és el que passa, i el que em fa sentir jo més orgullós és d'un nom de Mallorca, amb una cançó, per tot com eren fora, millor. Esti, realment ha estat ambaixador a Mallorca i dels primers que hi va haver, que varen sortir, varen donar a conèixer molta cosa de Mallorca. Bueno, jo t'he dit una cosa, cada disco que he fet, si t'hi fixes, hi ha una cançó o dues xerrant de Mallorca o xerrant de la natura de Mallorca. Perquè ara, per exemple, en aquest passat hi ha Mallorca s'enfonsa, després s'estrella, trenc, totes aquestes coses. I clar, hi ha puestos que me demanen a veure si jo som molt ecologista. I jo dic que sí, dic que prenc unes pastilles per pixar verd. O sigui que som molt ecologista i defensem molt la meva terra. No, perquè és una cosa que ho estimam i s'ha de cuidar, és així, no hi ha altra. I nosaltres m'ho hem de cuidar no només de la resta del món, sinó sobretot de les nostres illes. Cuidar, estimar a la nostra terra, a la que mos mana. I ara mos dona una lliçó de que l'hem de tractar bé. A la que hem de resar i a la que hem de cuidar és a la natura, a la nostra terra. Tento la rebota, meu. La veritat és que no puc estar més d'acord i a veure si prenem un poquet de consciència i tot. Sí, sí, sí. A veure, sé que fa poc vàrem fer un disc de versions de cançons d'en Tomeu Penya. Eren grups joves i se diu Illes dins un disc. Què tal? Te va agradar aquesta iniciativa? Aquest homenatge? Clar que sí, molt, molt. I a més, més que res és orgull de veure aquests joves coneixien les meves cançons de fa 30 i pico d'anys, i ells en devien tenir 20. O sigui, que les cançons ja eren més vells, o són més vells que ells mateixos. S'han anat passant de generacions en generacions. O sigui, joves que són molt més bons que jo, menys m'ho entenem, que estan més ben preparats però... Me toca dir-ho. No, te toca dir-ho. I per a veure, jo quan els veig i els sent, els joves d'ara estan molt ben preparats. Nosaltres, de la meva generació, vam haver de surar musicalment de Siuró. O sigui, que vam haver d'anar escoltant, però en discos d'aquell temps i tornar a començar. Ara, avui en dia, amb tot el que ha ordenat, dos programes, i ho veus com a de fer, com t'ensenyen els grans mestres, clar, els joves, els que són bons, els que són molt, molt, molt bons. I veure que ells feien cançons meves, jo, pues, me sentia una mica al·legat, o molt al·legat. La veritat és que he sentit el disc i està superbé, i mai com emocionar un poc, imagina't tu com deus estar. Sí, sí, sí. Hi ha moltes versions a fora, de grups catalans també, de cançons meves, de que són molt gracioses perquè la fan de la seva manera i xerren català, i ja els són molt graciosos, la veritat. Cançó que ja he ferides i venen mallorquí i ells se posen català. El trob guapo, molt ric, que té molta de riquesa. Per exemple, Plou, jo l'he sentida en reggae, com vens a sa mamà en reggaeton, i t'he provat que fas un gustet de sentir-les cantar en català, perquè dic, no s'entenen. S'entenen, claro que sí, però el trobo molt graciós. Mem, Tomeu, si tinguessis un superpoder, quin seria? Bueno, ja el tenc, tota la vida l'he tingut en aquest superpoder. Bueno, he tingut dos o tres, però va, superpoder més gros, el sentit de composició. Uh-huh. Això és un superpoder per jo, perquè amb la música i amb la composició pots arribar a tot el món.
Després l'altre superpoder és que veig més fort que una mare, no sé què t'he de dir, un mat de torrent. No, no, si tot funciona perfecte, s'ha de disfrutar el màxim que puguis de vida, o sigui que jo t'enveix, la veritat, de saber què tens i en tot bo que fas. Però no, serà que tinc el millor que existeix, no, vera, 69. És vera. Ho diu tothom me diu, 69, ai, que guapo, aquest número, que guapo. I com que jo el faig cada dia, doncs... Ben, Tomeu, ets tot un personatge i has creat tendència i tens un estil propi. Però jo te vull fer una pregunta, i és... Te lleves el capell per qualsevol cosa que no sigui dutxar-te a dormir? Sí, jo a Vilafranca, només a Vilafranca, però, que ara sempre vaig fora de capell, i pens, o vaig fora de res, o... Anar amb pèl també seria una cosa que hauria de ser normal, anar amb pèl en l'estiu. I si un que té fred i vol anar amb pèl, hauria de poder anar, si és el més natural del món. Crec que m'ho han prohibit, hi ha coses que no els entendem mai. Però, si tu surts amb pèl i en la guitarra, estic segur que t'ho permetrien, que ningú t'ho diria res, eh? T'ho faria molt... Hi hauria molt de... Segur verien molt de gent de veure l'orruac que ja comença a estar. Bé, en la guitarra ho podries tapar un poc, no passis pena. Bé, si un car que de tapar algo seria la part del cul. La part de davant vull que se vegi, eh? No, jo només quan surt del poble, que torn en Tomeu Penya artista, uh-huh. Després sí, és una imatge que em vaig crear per la música i perquè el capell no canta ni fa cançons. He investigat una mica i sé que la teva relació amb Manacor no ha estat poca. Te van comprar la primera guitarra que hi havia aquí, que per el que he sentit va ser la més bona que hi havia en tota la tenda. Vas venir a classes a Manacor. Per la platja de Sillot vas fer els teus primers estrenos, per dir-ho de qualsevol manera. Sí. Saps de sobres que Manacor t'ha apreciat molt, però hi ha una persona tot Manacor que t'hi deu batre més que ningú. Se sent com una espècie de fiteu. I durant el confinament se posa el capell i les ulleres de sol i mos anima tot baix del cos per balcons fent versions de les teves cançons. Suposo que saps de qui estic xerrant, no és vera? D'en Sebastià. En Sebastià Bassa, que nosaltres a Manacor el coneixem més ja per en Tià Penya. Està bé. Mem, li podries dedicar unes paraules a en Tià aquí, des de la ràdio Pucera? Clar que sí. Sebastià, me caig en dena. Vares cantar més bé que mai dia primer del mes passat a Palma. El que passa, n'hem d'en ser un altre. Perquè, a part de l'amistat que mos uneix de fa molts anys, ets el seguidor més bo que he tingut mai. I te vull donar una ferrada pel coll des de fora, perquè no mos podem acostar. Eh? I després, dona-te les gràcies per ser tan seguidor meu. Salut. Que t'estarà ben content. I doi, Tomeu, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista, però jo, abans de despedir-me, t'he de demanar a veure si mos pot fer una sintonia per la ràdio Pucera. Bueno, aquí ja és dobret. Una sintonia. Tothom me demana jo el mateix. Jo sé que ràdio Pucera ara és la que té més fama del continent europeu. Jo ho sé, perquè m'ho han dit. Deus tenir una dobrada i jo els volia de repartir una mica. Sí, me surten per ses hores. Primer de tot, encantat de conèixer-te. Almenys by telèfon, suposo qualque dia mos coneixerem. Amb el passat el confinament, vendré a veure-te i te donaré les gràcies en persona. Bueno, m'estim més que me duguis una sobrassada que les gràcies, perquè en el meu corral en tinc d'haver dues camionades de gràcies. Les volen dur totes. M'estim més sobrassades. Te faré arribar una sobrassada, no passis pena. Comenta't, si pot ser, que va bé per les morenes. Bueno, i d'això va dedicat a Ràdio Pucera, eh? Gràcies per la ràdio quan vaig conduint i el meu cos és tot cansament. Gràcies per la ràdio con tots els records, sonant les cançons tan importants per mi i per tu.
sé que en sóc, que més perdrem. Sé que en sóc, de quan mos coneguirem. I sé que en sóc, que el primer cop érem l'amor. I don't leave the room. Ha arribat l'hora de la publicitat. Tornarem en breus instants. Sí. Ràdio Pucera, Ràdio Pucera. Si t'agrada, digue vin els teus amics. Yeah! Gent de Porto Cristo, atenció. Som en Rusifà. Des d'ara, el vostre rei. S'ha que torna d'esport, un diu de gràcies i va dir-los. I qui sou vos? Jo. Som la justícia. Justícia de Gerreró. De moment, suspesa la gira per culpa del coronavirus. Pròximament, el pitjor de cinemes. No apte per a tots els públics. Està afinat en do mortal sostenido. Estàs confinadet? Avorridet i desgenedet? No te posis depressivet, perquè Fruita Lluïsset t'acostant la teva comanda en un momentet. Te doy un quixonet en calci platanet a partir de 10 euros. Compra al comerç local. Ja és a la venda el nou disc d'en Roger Pistola, Quart Creixent, en CD i LP. Si el comanes ara mateix per internet, te l'enviarem a Xateva amb un dron, directament. Ja veuràs. Ai, ai, no sé què m'ha passat. Se m'ha posat com a veu de ràdio en un moment, no sé. Res, això, som en Roger. La del dron era broma, eh? Sí. Cansat d'estar tot el dia gratant de les puces sense fer res aquesta quarantena? Surt de casa gràcies a Llogateries Cat i Gos. Passeja un gat, un gos o fins i tot un os. Agafen dos i descompte si et peguen un mos. Gat, gat i gos, gat i gos, gat i gat i gat i gos, gat i gos contra teu mos. Uei, som en Tomeu Kelly, i com que en Tomeu Kelly és de Mallorca, té una bona sobrassada. El racó de les bèsties. Cerques, màscares, dimonis tradicionals de Corfoll, els teus personatges preferits, escultures, carrosses, tallers familiars, maquillatges, espectacles de guerrer. Tot això i molt més. El racó de les bèsties. Hello, mi name is Luke. Vol follar amb gent d'altres països i no entén ni puta idea d'anglès? La teva pronunciació és una merda? No passis pena. En dos contes de Mubon estaràs arreglat. Hello, Muboners. Today I'm going to read the story The Very Hungry Caterpillar. Are you ready? Oh my god, this is great! After listening to the stories, my English is amazing! En el Lluc hi ha anat de puta mare. I tu, a què estàs esperant? Move on, English School. Que ja no sé què fer, que ja no sé què faig. No
només penso en tu i en Ràdio Pulsera, oh yeah! Ja hem tornat de la publicitat. Vos recordam que si voleu que vos facem un anunci de la vostra empresa, associació o el que sigui, ens ho podeu dir per privat. I ara sí, que anem a la secció que més esperàvem. La secció de cridades. No sé si vau fixar, però ja a dia torna un poc més rata i vos va robant cridades. Chorizo! El primer dia d'ahir hem fet tres, el segon dia dues i ara avui en farem una. Bé, una, en Antònia truca, que és la pròxima llista, a veure men si mos contesta. Miau, miau. Sí, digueu? Hola, Antònia, estàs en directe a Ràdio Pulsera. Hola, Sebastià. Com quina estàs? Quina alegria que m'adones. Ràdio Pulsera, m'encanta. Ara mirava la llista de Kiev i que m'havies pot que te cridàs i els teus desitjos són ordres. Ai, gràcies. Quin desig realitzat més ràpid. M'encanta. Quina cançó vols que te posi? Mira, jo m'agradaria molt que mos posasses la cançó de Xalès, que ara el grup La Torre l'han gravat. Perquè quan estem confinats han dit, vinga, va, estem a Pasco, i això ho hem de reviure. Ara mateix la t'he enviada en el teu correu electrònic i m'encantaria que la posessis. Dedicada a tot Manacor. Perfecte, i doncs ara la pos. No sé si saps que els Xalès era un grup de gent que el dia de Pasco anaven de casa en casa cantant i sonant perquè et tapenades. Eren quintos i que cada poble tenia que aquest any havien de fer s'emili i anaven a cercar panades, a recollir-les i els ous per poder anar a Bredella el dilluns de Pasco. A Manacor fa molt d'any que s'ha perdut i des de l'any 2017 s'ha tornat a recuperar. Hi ha un grup de gent que fa molt bona feina en tot això. I ara Ruth La Torre han volgut enregistrar cadascú de casa seva i han volgut portar aquest granet d'arena de recuperar els Xalès. Això ha recuperat tradicions antilles, trot que està molt bé. Ai, gràcies, rei. Gràcies. No sé si ho sabeu, però en Antònia ets millor mestre de ball de bot que existeix al Manco d'Intol Manacor. Jo me l'anava a classe ja a sa graduada. Ai, sí, tinc aquest record. Sí, Sergi, no te'n recordes, eren tants. Eren molts, però tenc molt mal record de tot. Però bé, jo me'n record, el Manco me'n recordes, punta, punta, pla. Això és el més important. Això és la base de ball de bot, molt bé, punta, punta, pla. I, Antoni, quan dus el confinament? Desconnectar. Cantam, gravam i això, que passam una miqueta tot el fes. Molt bé, molt bé, molt bé. Moltes gràcies, Antònia, per estar aquí amb nosaltres a la Ràdio Pulsera. Moltes gràcies a tu, Sebastià. Fas una feina guapíssima. Ets un crac. Amb bones paraules, un crac. I t'admir. Ets el meu ídol. Moltes gràcies. En sa gran vull ser com tu. Jo fa una estona havia dit en Antònia Oponya, en això. Clar, que és que som uns grups molt guapos. Sí. I una essència preciosa. I deia, Antònia, moltes gràcies a l'agrupació de Torre per la feina que feis, la cançó de Xalès és brutal i seguiu així. Gràcies, bon bonet. I tu també, enhorabona per aquest programa. Gràcies, gràcies. Sempre mos alegres el dia. Adéu, bon bon. Gràcies. Abans de continuar amb el programa, m'agradaria demanar disculpes a tots els possers i posseres que ens estan escoltant, que estan a la llista de cridades i esperant que els acridi, perquè avui hem tingut un programa molt complet i hem hagut de reduir aquesta secció, que és la més flexible de totes. Però bé, no vos preocupeu, perquè qualsevol dia arribarà la vostra cridada. I ara sí que anem amb l'entrevista tan esperada a Hellfire Group de... Com no pot dir-se d'una altra manera, en Jonathan havia de sortir a totes les ràdios posseres. Espera un segon que vaig a contestar-li. Aguanta, Jonathan! Bueno, ja poden seguir i ara sí que aquí tenim en directe a Hellfire Group. Bon dia, justiciers, i benvinguts a la Ràdio Pussera! Bon dia. Bon vespre. A veure, tenim aquí en directe en Joan Fil, en Sebastià Rubí, en Germán Miralles, en Pedro i en Matías, i també en Toni Sansó.
Justici de Terreró, una pel·lícula que ha estat un èxit mundial a Mallorca. I, a veure, ben, fora fer spoilers, com que hi ha gent aquí que no l'ha vista, mos podríeu explicar una miqueta de què va això? Jo d'un justicier en esport, de Porto Cristo, que se dedica a fer net de la banda del Lobo, que és aquesta banda criminal que està assolant esport, però bueno, també en tots els personatges d'esport, persones conegudes, i la temàtica, bàsicament, s'argument és molt simple. Avui dia és el tio que torna a l'esport després d'un temps i veu que allò està fet un desastre i decideix prendre-se la justícia per la seva mà. I enfrontar-se contra un enemic darrere l'altre que ha de ballar més bizarro i més estrany. Podríem dir que té format d'un videojoc. Va passar en pantalles fins a arribar al dolent final. Pues pràcticament sí. Ho hem comparat també de ballades amb un lot petit que t'ajuda en sort màsters on sóc jo. De fet, és una de les formes de que hi hagi personatges tan dispars i tan distints. En un lloc, quan lluien les lluietes, mesclava G.I. Joe's en Playmobils, en Tente, en He-Mans i en l'olla d'en Jessis. És a dir, tu te feies història i l'olla tenies. Tot i el ninja. Exactament. I doncs, mem, com va néixer aquesta idea i quin ha estat el procés? Això va començar amb unes sessions de cine que fèiem a Cantià, el divendres de vespre. Hi ha una temporada que ens varen posar a mirar pel·lícules de zombis i res. Varen començar a fer un guió de zombis i xuetes i nazis i no sé què. I en Tià feia, bueno, bastant d'any que havia fet un res de quatre idees sobre un justicier i quan ens varen posar diguem que vol recordar quatre òperes per fer-la. Hi va haver un concert de Renault Col·lectiu a la platja i allà vàrem aprofitar per fer un pot de propaganda de la pel·li. Una pel·li que ni tan sols existia ni res. Bé, per quanta cosa comença? Evidentment, sí. La qüestió era vendre el producte antes de tenir-lo. Això estava un poc inspirat en els productors de la Canon, que feien el mateix. S'anaven per festivals i mostraven pòsters de pel·lícules que no havien fet. I res, que en aquest concert de Renault Col·lectiu ja varen comparèixer en Pedro i en Matías, amb tota la seva bona fam i ganes d'ajudar. Me'l varen enganar com a xinos. Així tal qual. Sí, m'ho diuen. No, tenim un teaser trailer fet en el Facebook, està allà allò, ah, que guai, no sé què. Sí, i mos falta filmar només això i tal. Ah, de puta mare. Arriba ja nostra, després del concert de Renault Col·lectiu, bastant cego i tal, dic, però tu ho deia, ara veurem menys el que faig aquesta gent, tio. Entra en el Facebook i comença a veure coses. Dic, això que conyo és, tio? Deu ser això, el Facebook de Justícia, és això? Veia penya, molt xuny i tal, dic, no ho sé bé, suposo que sí. I cercava el tràiler, i n'hi havia tràiler, i vaig veure que hi havia com un PowerPoint, i vaig mirar, vaig dir, això és una puta merda. I l'endemà vaig anar a la meva germana i dic, tu has trobat el tràiler, tio, de la pel·li? I diu, no, hi ha un PowerPoint, però no sé què. No, i resulta que van tenir el collon de dir-me que el tràiler era el PowerPoint que havien fet, saps? És a dir... Quin desastre. Patètic, absolutament patètic. Justici, tio. Sí. I res, que llavors al final, pues, en Miquel Àngel va deixar anar i en Pedro i en Matías se'n van cuidar de tot el tema tècnic i això. Llavors, a partir d'aquí, pues, la cosa se va posar un poc més sèria perquè, clar, aquesta gent realment en saps i endavant seratges. A veure, en Toni ha comentat coses de nazis i xulletes. Jo m'ha fet gràcies a la promoció que teniu, no?, d'en Hilbert, que està amputat perquè encara no ha pogut veure la pel·lícula per culpa del Covid-19. Sí, això, bé, això d'en Hitler ara ha estat una petita broma que hem volgut fer així en el confinament, perquè sé que hi ha molta gent que se va quedar també en Sergianes de veure la pel·lícula i clar, i en Hitler no, enorme, no? En Hitler era un dels que havia d'anar a veure de dia de 8 de març i no hi va poder anar. Està ben emputat, jo he vist el vídeo i m'ha fet molt. No el deixin sortir del búnquer. A veure, quina ha estat la font d'inspiració que vos ha duit a crear aquest fi vostre? Justícia de Terreró és un homenatge al cine de justiciers que va inundar videoclubs en els 80s i 90s. La referència d'en Charles Bronson i la seva saga de pel·lícules hi ha 5 parts i nosaltres sempre hem estat molt flipats en la 3. Que a Espanya m'apareix que se diu El justiciero de la noche. És un desastre i és molt bona. Aquesta jo crec que és la font d'inspiració inicial. A partir d'aquí, les fonts d'inspiració són múltiples. Pel·lícules de fantasia, ciència-ficció, de bàrbaros,
dibuixos animats, figuretes d'acció, i tot jo crec que està emmarcat a dins la nostra infància i adolescència, la veritat, en les coses que mos varen flipar en aquella època i els hem volgut traslladar aquí. Hi ha moltes coses que fa des de molt de puestos. Per exemple, el nom de Rucifà, que Rucifà ve de Lucifer, en realitat pronunciat en japonès, ve d'una pel·lícula d'anime japonès, d'en Dràcula. Sobretot la de Rucifà és una traducció mal feta que es va fer d'aquesta pel·lícula, que en japonès és Rucifà, de Lucifer, i aquí a Espanya, en el Lucifer, la traducció li diuen el senyor Rucifà. I d'aquí ve la de Rucifà, és a dir, el nostre gran protagonista en Rucifà és en Lucifer. I, bàsicament, tot justici és una mescla de referències, tributs, còpies, com tu li vulguis dir, però no m'he inventat absolutament res, i tot vendria ser un engendro descerebrat, mesclat i transformat en una pel·lícula. És a dir, no m'ho esperàvem acabar fent una pel·lícula. Havia de ser un curtmetratge i va acabar així, perquè no necessitàvem més espai per donar cabuda a tota la nostra demència d'hores de sobremós i xerrar sobre idees, noves idees, altres. El guió anava mutant dia a dia. Podríem dir que som un poc com en Frankenstein, no? Que ho anat ja fan petit trosset de pel·lícules mortes o abandonades i els heu juntades i ja ha sortit aquest engendro, no? Sí, exacte, això és un engendro. Hòstia, de fet, m'ho hem hagut d'aturar els peus en altres mateixos, moltes vegades, perquè les referències i les bromes eren tan entrevessades que només en teníem un parell de nosaltres, ni siquiera tots els dos grups, que és que, clar, nosaltres rellem, però és que no feien gràcia realment, saps? I hem hagut de tirar... Sí, nosaltres sí, dos, saps? A lo millor nosaltres mos compixàvem, però l'altra gent que veia a mi, saps? És que no s'enteraven de res. I hem hagut de tirar enrere moltes coses, moltíssimes, moltíssimes coses. Però bueno, ha sortit el que ha sortit. Sí, no, i després també crec que hem hagut de tirar enrere que algunes locures... que, bé, jo crec que tècnicament s'ha fet moltíssima la pel·lícula, però ja hi havia algunes propostes que se sortien completament de la que era possible que féssim, no? Perquè no, evidentment no tenim els recursos que té una productora de Hollywood. I ara recordo el Padel Ninja, per exemple. Sí. Havíem de pujar a damunt un pal de surf vestit de ninja, amb sorra, que fos una matralleta, i hi havia d'haver com un enfrontament de Padel Ninja de punt una lanxa. Bé. Exacte. Tu, tia, has vist la pel·lícula, no, Álvaro? Sí, sí, sí. Tu has vist allà una gran persecució. Sí, sí, sí. Sí. A dir la mà. Ok, doncs pues tu ara imagina't... És una passada. Exacte. Hòstia, m'he imaginat els dos sí. Tios, els dos ninjas, però, al mig de la persecució. Però amb un pa del quina jo... velocitat van? És a dir, com van propulsats? És a dir, unes idees un poc nefastes a vegades, que quan les contes fan moltes rialles... Però quan estàs un dia de set per juntar tothom de dir, tio, quin dia poden filmar? Tal dia, perquè tot això ho han fet en temps lliures. Si tal dia jo puc, sí, no sé què. I és a dir, tot això, anar un dia en amones tots a on sigui, s'apuntat a on sigui, disfressat d'on ninjas, fiquen-lo damunt d'una taula de pàdel, no sé què. Tio, són hores, hores, hores i hores per fer això i que després no funcioni. Hombre, I després que te passi una banxa per de vora sí, i te tomi. I tremola, i se cau, m'he tingut, m'he canviat, saps? No. Pues, bàsicament, on ja soni molt, molt bizarro això, així ha estat justici, bàsicament, que hi tothom ja ha participat en la pel·lícula, ja ha vengut a dies de rodatge, m'han vengut personalment, a mi i a tots, crec, i mos han dit, tio, és a dir, no m'esperava que sortís això que ha sortit, perquè el dia de rodatge allò era un puto desastre, saps? Crec que en Pedro l'ha ja dit, o sigui, no sé com punyetes m'on han sortit de fer aquests rodatges, o sigui, sense tenir ni idea, com a començar en casi de ser-ho, anar allà, au, venga, càmeres i trastos, han dut trastos, tu has dut el vestit, tu has dut allò, tal, i al final ha sortit. Ja veus, quan t'estoy editant, jo ja sé, escenes que havien filmat feia un any i mig, o inclús dos, perquè això s'ha dilatat a més de 3 anys. Jo veia, quan estigui seleccionant material, deia, com conyo? Mos varen fitar a muntar aquest puta follon? Que ara ho veig i me fa una puta peresa? Perquè, és a dir, una pel·lícula té una preproducció brutal. Les pel·lícules normalment tenen una quantitat de gent currant brutal. Nosaltres eren 6 persones matades. Que vamos, és que no sé com conyo ho van aconseguir, no en tenc ni idea, ara veies ho miro i dic, no ho sé, és que tenc com un blackout, he intentat oblidar segons quins rodatges perquè eren un puta cristo, però bueno, en el final m'ho van passar molt bé i crec que bon se veurà, que encara pot ser que sigui més bizarro que la pel·lícula, és quan traiem el making of. Sí, és una cosa que tenim ganes de treure-lo.
en making of, i allà se veurà l'arrel justiciera de bon ha sortit aquest engendro, com diuen els meus companyeros. Perquè el que deia en Sebastià, a cada rodatge, saps què havia pensat? Saps què podríem fer? Podríem mirar de fer? I, conya, el meu germà i jo havíem preparat ja un poc les escenes, el timing per rodar, i el fet de fiquem-nos una escena nova perquè l'havien pensada al vespre, antes d'anar-se'n a dormir, era rompre moltes d'esquerres. I dèiem, bé, jo pensava, això si surt, no sé com sortirà. Volen dir que ha entrat una pel·lícula. Així és, quan nosaltres, per exemple, en Joan Sebastià, que fa de Golan, i jo, que arribàvem, ja que fa de Rosifà, moltes vegades mos passava, que bé, man, no m'ha pogut passar jo tot, però bé, jo he mirat d'escriure quatre frases en cinc tantes de cebre i les nostres, bé, si això quedarà bé. I en el mateix moment de temps real anàvem baratant i afegint, i clar, té un punt d'espontaneïtat que també li dona aquest punt de risc, perquè pot ser un desastre, com bé heu comentat, però també li dona aquest punt que en el final te pot sortir una cosa realment espontània que pot ser millor que si l'has previst tant de ballada, perquè és risc. Ara que dius això, Joan, vos vull fer una pregunta. En Pep Bosch, li donau els diàlegs escrits o se'ls inventava? Estan escrits. En Pep Bosch escrit. És un personatge que, cert, ja ha volgut fer tota la seva vida i ho va brodar, és espectacular, m'ha agradat molt, també és molt divertit. Sí, no. No sabia si els havia tret ell, vos duia propostes, vos deia, mira, he pensat això i això altre. Perquè... No, va passar molt puta, la veritat, en Pep, perquè en recordo un en concret, que quan havia dit... jo tenc el poder, ell deia, jo tenc el poder, i deia, no, corten, poder no, poder, jo tenc el poder, no és poder. Ell xerrava bé, ell xerrava com tot, que quan xerra una persona normal... El forçàveu a fer-ho cutre. Exacte, no? I en Phil també, tothom, sí, tothom que ho feia bé, li feien fer-ho malament. Els diàlegs estaven tot preparats, òbviament. En Pep, realment, en el final està com el personatge més estimat per tots, és un personatge que ha agradat moltíssim a la gent. I ell passava molta pena que no ho hagués fet bé, la veritat, però... Jo, antes d'allà de passa, d'allà de sessió, el veia supernerviós i deia, tio, estic molt nerviós i tal. Dic, conya, però d'allà de por nerviós si és el millor personatge que hi ha a la pel·lícula, que hi ha, ja saps? És veritat que hi havia aquesta preparació, així com s'evapora, però també sempre ens van donar marge de poder afegir, poder llevar qualsevol cosa en el guió, que ens poguessin fer un poc els nostres personatges. Això va ajudar també molt. O sigui que... I, Joan, tu ho vas passar puta, perquè tu has estudiat filologia catalana i clar, sí, sí. Ho has passat molt malament, és cert, segons quins barbarismes i segons quines coses. La meva vida es petava. De tot d'una, el sistema fallava de per tot. Però va ser aconseguir fer... Ja. Sí, això de... bé, ja, que clar, no vull fer spoilers, però bé, totes les paraules aquestes que s'han de dir d'altra manera, però després en el final ja fas el gustet i crec que tot, fins i tot això, té un punt molt, molt, molt didàctic, perquè es veure de com no s'ha de dir, el fet de com no s'ha de dir també ajuda molt, o sigui que jo estic a la mà. Jo m'encantaria, després de veure la pel·lícula, tornar a classe amb el meu profe, que seria en Joan Fil, saps? A veure, men com t'ho mires a... No me'n pal, deixem vengut alumnes de primer de batxiller i quan me veien l'endemà, després de molt la vista, me miraran amb una llarga. I cada vegada mos predic que no faig sermons de verbalisme i de com t'has de i després tollar. Que li malles. Bé, això, te poses la ventilla i els hi poses el cor damunt la taula i ja està, saps? Que vaig a discussió. Bé, jo vaig venir a veure la pel·lícula i la veritat és que vaig disfrutar com un lot petit i el que m'ha cridat molta atenció va ser la banda sonora, que era vuitantera 100%. Jo crec que és un dels punts també molt forts d'aquesta pel·lícula, perquè la veritat és que la música és realment molt bona. I pràcticament tot el mèrit de la banda sonora és d'en Jeremy Lotcher. També ha participat altra gent, Bernat Parera, Montserrat de Vilafranca, Sid Star, un tema, un tal Joan Fil, també recordo. Ramon i Cos estan allà a tope. Ramon i Cos. Un dels temes és en Dani Paz, i en Dani Paz també mos ha ajudat en tota la mescla de la pel·lícula. Que la base de l'àudio de la pel·lícula és dolentíssima, perquè no han tingut cap tipus de tècnic de so durant tota la pel·lícula, i hem fet el que hem pogut per salvar l'àudio. I molt de l'àudio s'ha hagut de doblar després aquí en el nostre estudi i ja està. Bàsicament, la pel·lícula en si és una caca, però la música és bona. És a dir, la música és molt bona, la veritat que sí. Estem molt contents de la música que hem aconseguit. Jo,
hi va haver gent que sortia i deia m'ha encantat i estic contenta que hagi, hagut pot diàlegs. Sí, sí, estem d'acord. De fet, estem bastant d'acord. L'únic objectiu que teníem bàsicament quan estava fent l'edició de la pel·lícula era que no fos avorrida i que fos entretenguda. Això ho vam anar veient a mesura que fèiem el guió, que moltes vegades hi havia propostes de guió amb parrafades llargues i a l'hora de la veritat ens vam obligats a cursar-ho perquè a l'hora de traslladar-ho a la que era la pel·lícula veient que potser allò no funcionaria. És que l'únic actor que realment, en el que realment li podien donar un pot de corda, que diguem, un diàleg més llarg, eren en Phil. Sí. I llavors tenim l'oposat, que és en Golan, que en Joan Sebastià Parera, que és que sol no xerra. O sigui, diu quatre frases. Però està superben jullat, eh? Està molt ben jullat. Això m'ha de fer gràcia. Bueno, sí, de fet, d'en Golam, allà la típica frase que sempre dèiem d'ell, que és totalment certa, que és que quan ell intentava actuar, li deia, no, Golam, tio, no actuïs, sé tu mateix, tio, no actuïs. Vale. I ja està, ell no actuava i ho ha fet de puta mare. En Golam, també, el que li passa és que quan xerra, les frases que diu són frases que quedaran per molt de temps. Igual que la llei de Texas és espectacular. Jo... M'ha quedat gravat. Questo capullo, per lo visto, no s'ha enterat que Jim Pere és la nostra llei. La vostra llei? I tu no coneixes la llei de Texas? Ma què cosa, la llei de Texas? Que te les protejas. Això s'ha de per la salle en els anys 80 i 90. Era una cosa de per recreo. Sí. A veure, el germà Miralles ho heu comentat un poc, però realment quantes hores creus que hi ha de postproducció? Bé, a postproducció només hem estat dues persones fent feina. Hem estat el meu germà Matías i jo. Jo he estat en tot el tema de l'edició i el meu germà ha estat molt centrat en tot el tema d'efectes especials. N'hi ha molts, però no hi ha res en 3D. Tot el que hi ha la pel·lícula és a l'antigua i no hi ha res fet en 3D. Però bueno, bàsicament dos anys de feina, quant han tingut temps? Menys aquest darrer any, a partir d'agost fins a novembre, que havíem de treure la pel·lícula sí o sí, m'ho van posar un deadline. No sé, te puc fer un càlcul molt ràpid, però més de 1.500 hores de pospo allà, segur, però seguríssim, fora ja dubte. I, òbviament, a cobro zero. És a dir, d'això no han guanyat res. És algo irrecuperable, però que ha valgut la pena per tenir la pel·lícula i per lo que m'ha après durant el camí, bàsicament. I vos heu plantejat posar en marxa una segona part? Crec que no. Crec que no, sense escreig. Clar, no hi haurà segona part de Jo sí sé que raró. A lo millor hi ha qualque altra cosa, però Jo sí sé que raró no hi haurà segona part. Com ha dit el meu germà abans, Morfallan es treure un poc el making of. El que passa que serà tipus un documental de com vàrem fer i com hem aconseguit fer Jo sí sé que raró. Però segones parts... Ya lo digo, has dicho, segundas partes nunca fueron buenas. Si ve qualcú y mos fa de productor, mos paga y eso, y mos dona las facilidades, ho faríem. Però crec que estem tot d'acord que hem tingut molta sort de comptar amb les instal·lacions de l'Aquario Antic. Perquè fora l'Aquario, Jo sí sé que raro no hi et sortit com ha sortit segurament. La veritat és que l'ambientació de l'Aquari vos queda una passada. I també m'ha fet ja xerrar una mica dels cameos, de la gent coneguda, un poc més famosa, que surt també a la pel·lícula. Deixa'm, Sebastià, que abans de nomenar aquests, no m'oblidi de dos membres que justament no han pogut assistir a l'entrevista, que són en Víctor Riera i en Carlos Pachón, també es formen part de Hellfire Group Inc. Corporation, que tampoc no pot venir, i també una menció especial en Joan Sebastià, que és en Golam, que és el protagonista. Respecte dels cameos, d'aquestes participacions de personatges il·lustres, en Tomeu Pony és un d'ells, després també surt Àngela Alfaro, la presentadora d'Ivetren Notícies, allà en Marc Kildentei, que és que surt en el temps de Ivetren, que també és Manocori, per cert. Després també tenim un altre, que és en Joan Gomila. Joan Gomila és l'amo d'esport, també surt. No vull fer molt d'espoiler, perquè si no l'han vista, també... No, ja ho faré jo, l'espoiler. La veritat és que jo me lleu el capell davant l'actuació en Joan Gomila, trob que és una passada, vore-lo, fer bo que va fer, i que està bé, moltes vegades poden riure d'un mateix, siguis polític, siguis artista o siguis bo que siguis. Per tant, des d'aquí,
s'ha guanyat la meva admiració. És la veritat, és la veritat. Una cosa, a més, estigui el tu beníssim. Ho fa molt bé. Sí, sí. Pensàveu que tindria tant d'èxit la pel·lícula de Justice League Herrero i també com va ser veure una pel·lícula feta vostra allà a la gran pantalla? Vamos, ni de conya. No m'ho esperàvem per res. Bàsicament per la llei d'en Joan. Era una pel·lícula d'autoconsumo. És a dir, la varen fer per passar algun altre, si veure-la. I se me va presentar l'ocasió de fer la presentació a l'auditori de Manacor. I van trobar que era massa gran, que pensaven que no ompliríem. Nosaltres feien comptes demanar la sala més petita de les multicines de Manacor. I el dia de la presentació, pues, bueno, eren més de 700 persones i vàrem al·lucinar de com va respondre la gent. No mos esperàvem per res. O sigui, veure la gent aplaudint de meitat de pel·lícula, pellant crits, rient... I estàvem al·lucinant de la reacció de la gent. No mos ho creiem. De fet, estàvem allà a la darrera fila que estem espallant s'empantant entre nosaltres, en plan, la gent està reaccionant bé, sí. Saps? Era algo totalment inesperat. Nosaltres sempre, sí, sempre vàrem visualitzar aquest moment com a, mira, en aquest moment nosaltres mos compixarem de rialles, ja, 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 i ningú més se'n riurà en el cine, saps? És a dir, no li farà gràcia a ningú. I ja va ser un èxit inesperat 100%, però en tots els sentits, i crec que tots estem iguals, eh? La gent aplaudint a cada, pràcticament a cada escena, a cada sortida del personatge, era una cosa com un déjà vu d'aquelles sessions que tu veies, que teven amb VHS o VHS dins els anys 80. El de l'auditori va ser increïble. Jo crec que és el premi que han tingut, o sigui, és el premi. A veure, hi ha molta gent que s'ha quedat amb les ganes de veure Justici. I així com està, tot el tema, les mesures de seguretat i tot això, però és que això va per molt llarg. Vos heu plantejat fer sessions de justícia i sales de cine online o qualsevol cosa així? Sí, és a dir, és una cosa que realment mos encantaria, però hi ha dos punts que mos tenen returats que no ho podem fer ara mateix. El punt més important és que la pel·lícula necessita un període justos antes de treure-la definitivament. És a dir, la versió que hi ha en els cines ara mateix no seria la versió 100% final. I l'altre és que hi ha molt de festivals en els que volen presentar la pel·lícula que no te permeten que la pel·lícula estigui online, ni presentada. I clar, és a dir, sí que la podríem posar amb streaming, que ja fos, i després ja lleva-la. Però, vamos, així com està l'assumpte, se copiaria la pel·lícula en 0 coma i estaria rodant per la red molt ràpidament. Si no veia que ja havia tot aquest assumpte, haurem de fer més projeccions de la pel·lícula. En el cine de Manacor, em vaig quedar qualcuna dependent, aprofitant l'estiu, una projecció a l'aire lliure, a les festes d'esport o alguna cosa així, també estaria bé. Vull dir que aquesta idea serà fer més projeccions. Bueno, crec que heu aconseguit el vostre objectiu, que d'aquí 20 anys s'asseuran un grup de joves a veure pel·lícules dolentes, cutres, de fa molt d'anys, amb baix pressupost, japoneses en versió original, i la vostra pel·lícula estarà dins aquesta col·lecció, dins aquella estanteria, i segur que hi haurà per veure-la, perquè heu fet una gran demostració de bo que un grup de joves amb moltes ganes pot arribar a aconseguir un pressupost baix zero, vull dir que ha estat tot bé si heu fitxat de la vostra butxeta i bo que haurà sortit, que és espectacular. I això és una lliçó que hauríem d'aprendre tots, i en el mateix temps demostra superbé que mos podem enriure nosaltres mateixos, que no passa res, i vos puc assegurar que això que heu realitzat és un somni de moltíssim de friquis, bon jo m'incloc entre ells, perquè quan estava veient la pel·lícula, a part de passar un gustet, no podia pensar en res més. Que era el que sempre havíem volgut fer amb els nostres amics. I és la pura veritat. I vosaltres ho heu aconseguit fer, fora que et subvencioni una, per tant, enhorabona. I moltes gràcies per estar aquí en directe a la Ràdio Pulsera amb nosaltres. Gràcies a tu. Gràcies. Moltes gràcies. I enhorabona per Ràdio Pulsera. Gràcies, Joan. I bé, ara ja per despedir-nos de tot, què t'apareix si en Rússia fa, ja que ho tenim aquí, mos pot dedicar unes paraules a la Ràdio Pulsera. Gent de Manacor, atenció, som en Rússia fa. Des d'ara el vostre rei. I des d'ara Ràdio Pulsera i tots els seus seguidors queden intervinguts fins a nova ordre. Així que, a creure, nosaltres, la banda del Lobo, exterminarem a tots aquells que vulguin defensar en Sebastià Riera poc a poc. I no mos curarà ni Angolan ni Hellfire Groovy. I
aquí mos despedim d'aquest programa. Recordeu que la setmana que ve segurament no n'hi haurà. Tenc feina i me falten hores de vida. Però bé, no vos preocupeu perquè tornarà la Ràdio Pucera. No sé quant, supos que durarà un poc més, 2 setmanes, 15 dies o fins que pugui. Moltes gràcies per seguir-nos, compartiu la Ràdio Pucera perquè com a més cases arribi i a més gent pugui entretenir millor. I aquí mos despedim. Moltes gràcies a tota la gent que ha col·laborat en el programa. Adeu i fins una altra. Día 9, canta el gallo. Me voy a hacer de vientre. Oigo voces en la radio. No dejan que me concentre. Cuando un vermut se alarga 7 días, sé lo que pasa. Pero nunca había estado metido tanto tiempo en casa. Fui a la EGB, así que estoy en cuarentena. Y cada media hora es la hora de la cena. Mira series en Netflix, es teletrabajo. De mi casa al paquis, todo lo que yo viajo. ¿No hay papel de culo? ¿Quién se lo habrá pispado? ¿Sabe lo que es un perfect? ¿Jamás se lo han contado? Tiene rollos de papel, la mansalva en el lavabo. Alquílame tu perro, que lo llevo al Tibidabo. ¿Lates in the house? Yo soy más de sentadillas. Uso el casco de Darth Vader en lugar de mascarillas. ¿Tú has estado en una jaula encerrado con una fiera? Si mi hermana me taladra, me confino en la nevera. Se ha acabado todo mi tate y el que le multo a la vecina. Me fumo hasta el orégano que tengo en la cocina. No vayas pululando que te pescarán los polis. Quedamos en el súper donde están los carquiñoles. Hay bolacos en streaming y hay aplausos a las 8. En la tele del vecino no para de hablar Pinocho. Lávate con jabón, mucho alcohol has malgastado. Yo me aclaro en la bañera y confinado, nado. ¿Usted no nada nada? Es que no traje traje. ¿Usted no nada nada? Confinado, nado. Confinado yo me aburro, encima me han echado el curro. Hago flexiones como un burro, y esto es un churro. Hoy la peña está que trina, aún no sigue en la rutina, la que se avecina en China. ¿Y usted qué opina? En el pròxim programa de Ràdio Pucera tindrem amb nosaltres el Batle de Manacor, en Miquel Oliver. Més cridades i moltes més sorpreses. Ja està això. Pot aturar. Pot aturar perquè ha acabat, eh? En sèrio, tio? Sí. Go, Brooklyn, Brownsville, home of the brave, putting work in the street like a slave. Keep a rugged dress hole, always in this stress mode. That's the most thing you to your grave. So, you think I don't know that? Bah! Sí, oh yeah.